Bé, quan tens un colomar amb el terra de fusta, el que s'ha de fer cada dia, si pot ser, és netejar el terra. Veieu que queda una mica humit, aquestes taques que hi ha per aquí. Això és de la humitat dels excrements. No passa res, fiques una mica de terra de diatomees o calç morta i solventat. Però cada dia s'ha de netejar. I mentre volen, doncs netegem i preparem el menjar. Aquí tenim els mascles que ja han volat una estoneta i han menjat. Estan nets. Sempre que sigui possible, cada dia. Els que tenen rejibant i terres de fusta, bueno, faran diferent, però si tens un terra de fusta així, has de netejar cada poc.